Per fer magdalenes de nous, posem la sal, el sucre i els ous. Batrem fins que sigui cremós. Afegim la farina de civada i la de blat. Que s'integri bé. La llet i l'oli en tara. Batrem bé. No oblidem el llevat. Piquem les nous coselva i les afegim a la massa. Ho deixem una hora a la nevera. Remenem i repartim els motlles. Decorem amb nous i enfornem uns 15 minuts a 200 graus. Les deixem refredar abans de menjar-les.